estem en la comissió Cel Gastobar i anem a parlar amb el president, en Enrique Mora. Enrique, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Enrique, que per segon any consecutiu és president, quina valoració podem fer de l'any passat? Pues la veritat que el primer any va ser un any tot de novetats, era tot nou, però com si tinguera molta experiència, perquè la veritat que vaig tindre molta ajuda de la meva junta, de la comissió, i per això m'ha donat forces per continuar un segon any. Molt bé. Enrique, en aquests moments com es troba aquesta comissió? Amb moltes ganes de fer coses, per això es veu que aquest estiu, per exemple, vam fer la primera setmana cultural. Una cosa que havien intentat fer a 3 anys, fa molts anys, i no havien pogut fer, sí. I enguany s'ha fet. Per exemple, també enguany tenim el tema del llibre, que tenim un llibre que anem a participar també en València, cosa que ja fa molts anys que no, la comissió no ho feia. Jo crec que són la gent té ganes de treballar i fer coses per la comissió. Molt bé. Què altres activitats aneu a fer ja més proper de les dates de Sant Josep? Farem berenar per als xiquets, fem jocs així, com ho vam fer la setmana cultural també es fem durant l'any, fem jocs per als xiquets, estem preparant els playbacks que fa la Junta Local, els xiquets estan vinguent a assajar així el casal, fent els seus instruments per als playbacks, i les coses. Molt bé. Pilar és la fallera major, que destaquem d'ella. Pilar és la persona que viu les falles molt intensament. La veritat que és sempre la número 1 en anar al casal, sempre està al casal, quan hi ha que anar a sopar, ella sempre va a sopar els divendres, quan hi ha que fer algo, ella està ahí, quan hi ha que tirar arena en la falla, en la planta, també intenta tirar arena, que li costa tirar l'arena, però la tira. Si hi ha que anar pel monument, ja ha dit ella que té que anar a replegar el monument, que això... Per una fallera i una fallera major pues, és molt d'agrair. Molt bé. Anem a parlar del monument gran i del monument infantil, els lemes, els artistes... Enguany els artistes són nous, hem canviat, hem tornat a... Per la falla gran hem tornat a contratar a Xavi Herrero, un artista que vam fer la falla fa 11 anys, vam guanyar, l'única vegada que hem guanyat, i aquest any hem tornat a confiar en ell, per, no per guanyar, sinó per tindre un monument digne al carrer, sí. Que sabem que ell treballa molt bé i també tenia ganes de treballar amb nosaltres. Molt bé. I estarem a la secció segona, després en infantil hem contratat a Alfonso Miñana, un artista també local, que és, ja du molts anys també treballant, però està ara pel seu compte i ha començat amb nosaltres, una falla molt bonica també, infantil, també estarà en segon, per a xiquets, una falla molt infantil. Molt bé. Pues Enrique, si vol afegir alguna cosa més? Jo... Com sempre dic, vaig dir l'any passat, pues, demanaria un poc de comprensió als veïns, perquè sabem que són 5 dies de molta matraca al carrer, els xiquets cuells, la música, xarangues, un poc de comprensió entre tots, pues, intentarem ajudar-nos. Intentar també pues, que quan fem coses al casal, pues, que vinguem, que també estan convidats tots els veïns, igual que tots els fallers. Gràcies. Gràcies. És la fallera major d'enguany, l'any passat també va ser, la va agradar molt i enguany, bueno, pues de nou, no? En aquesta experiència. Bona vespre, pues sí, de nou càrrec de fallera major, amb les mateixes il·lusions que fa un any, comencé de zero amb moltes ganes de viure-ho tot i que no me conten res. Molt bé, però ja té l'experiència que és un grado, no? Sí, és una experiència que ja tinc i ja saps, i ja pues vas a viure al màxim encara amb més motiu de saber a lo que vas a viure, a gaudir en cada mes. Molt bé. A veure, Pilar, què destaquen de les festes falleres d'ací d'Iniciativa? Les festes d'ací de falleres, pues, que per exemple destaca Sant Josep, que és l'únic poble que té aquest acte, sí. I que són unes falles molt... Molt falleres. No sé. Molt bona relació en les falleres majors. Sí, molta germanor, entre falles tinguem molta germanor i en les falleres majors d'enguany hem fet una pinya molt gran i totes són de categoria. Tu perteneixes a la comissió des de quan? Des del 2008. Abans era d'una altra comissió, sí. I em vaig fer d'aquesta comissió i el millor que vaig fer. Molt bé. Em sent com si haguera nascut en aquesta comissió. A veure, Pilar, sí que m'agradaria que mos contaris perquè feu una ofrena d'ous per a que el temps respecte, no? Que no hi hagi pluja. Sí, serà el proper 20 de febrer, fem una entrega dels ous a Santa Clara, demanant que no mos plogui en falles. Esperem que no. Per favor, que no. Per favor. Que no es plogui i que la pluja ens respecte els dies de la setmana gran de falles, que tenim moltes ganes totes de viure-ho. Pues Pilar, ja mirant a la gent de la teva comissió, què vols dir?
agrair-los a tots els que estan ajudant-me i donant-me el suport perquè sigui el meu millor any i convidar-los a gaudir de les festes igual que a tot el veïnat i a tots els fallers i als xativins, que s'espera així en la falla ser el Gastobar.